Benvingut. De quin tresor ens vas a parlar? Us hem portat diversos tresors. En primer lloc, dos pilotetes que se juga a frare. Concretament se juga en la mà. Per a jugar a la mà o jugar en la mà neta o se fica en un guant. La pilota valenciana té un munt de modalitats documentades històricament, aproximadament una vintena, però fora de lo que és escala i corda i raspall i poc més. O sigui, el flare és una modalitat del nord Castelló. Sí, diguem-ne que era la modalitat que més se practicava a les terres del nord de Castelló. Concretament, l'àrea d'influència d'aquesta modalitat era el que era l'antiga diòcesi de Tortosa. Se juga contra el frontis de davant. I el frontis de davant té dos bisells, una mà dreta i una mà esquerra, que fan aquesta forma, una forma de frare caputxí. I se diu frare per aquest aspecte de frare. Aleshores, el joc consisteix en frontonejar i s'aprofita aquest bisell per a donar-li vida al joc. Insertès al joc, vol dir. Aquest frare el que té de fer és canviar la trajectòria de la pilota. Hi ha algun poble on estiga encara viu? Sí, concretament en Xert, en el barri d'en Roig i en Traiguera, són els dos trinquets que més, diguem-ne, activitat tenen. I quina és l'època, diguem, principal en la que es juga al joc del flare? Jo crec que, sobretot, al 1890 ja n'hi ha un apogeu d'aquesta modalitat i fins a entrar a la guerra. Clar, després dels 40 i 50, com passa en moltes terres d'interior, inicia el procés de despoblació. La gent simplement emigra cap a les ciutats, abandona els pobles, i probablement és un procés que és paral·lel. Els propis jugadors també són persones que emigren i arriba la modernitat, segurament. I sobretot, no sols els jugadors, sinó que els propietaris dels trinquets. Mos contes un poquet en més detall les peces estes que mos has portat? Estàs parlant de les dues pilotes. Aunque no era el més comú jugar en una pala, sí que la utilitzaven la gent més gran. La gent més gran, potser que ja no era tan àgil i per colpejar la mà o la duresa de la pilota es feia mal, doncs jugaven en una pala. I tot el món tenia pala? Això era una cosa comuna o...? No, se veu que les tenia el trinqueter i les disseny. Esta pala, concretament, és de Joaquín Segarra, de Chimo, i me la va regalar Mercedes i Maria Lluïsa, la seva filla, en falta el Joaquín com a record. Ell va ser el que va emprendre, i diguem-ne que ell tenia un bar, i la gent anava al bar i deia Chimo, fem-nos un frare. I ell, en un garatge que tenia, un almacén que tenia, el va fer un frare. Mira, i concretament esta piloteta és la que jugaven a la meitat del frare. Però una pilota que és molt, molt, molt ràpida, molt xicoteta i molt, molt ràpida. I ens portes també, que he vist, un guant. Sí, a veure, el guant realment no l'utilitzaven molt. Normalment se'l ficaven al principi i quan les mans se calentaven ja el llevaven. Se'l llevaven, clar. El guant és part, diguem, dels aparells de protecció de la mà de molts jugadors de la pilota. La pròpia UNESCO, en una declaració molt coneguda sobre la diversitat de l'esport que es diu de Punta del Este, parla de la vàlua dels esports tradicionals per a mantenir la diversitat cultural. Crec que el cas del flare és un molt bon exemple de que realment ens ha exportat un autèntic tresor de l'esport tradicional valencià i t'he de dir que a nosaltres ens agradaria molt que formara part de l'exposició que anem a preparar com a un dels autèntics tresors valencians. Tu ens deixaries aquestes peces? Sí, evidentment. Doncs t'ho agraïm moltíssim perquè pensem definitivament que és una peça valuosa i molt representativa.